Més de 50 entitats de perfils molt diversos s'han unit a l'Església de la Mare de Déu de Montserrat per signar la Declaració de Badalona. Posem en marxa amb una voluntat, que és la voluntat de prioritzar, d'aconseguir que es prioritzin les actuacions que van amb la direcció dels valors dels drets humans. Des de les entitats socioeducatives alerten que la precarietat habitacional impacta directament en el percent dels més joves. Veiem que hi ha molts infants i adolescents que no tenen un habitatge digne a viure i llavors acompanyem molts processos de desnonament amb tot el que suposa, no és només deixar de tenir una llar o un sostre, sinó també són tots els neguits previs, les pors, les inseguretats, el que suposa d'anar a l'escola i quan tornis doncs no saps a on passaràs la nit, i això està passant avui en dia aquí a la ciutat. El teixit veïnal reivindica la tradició d'acollida de la ciutat i demana que les administracions assumeixin la seva responsabilitat. Diverses persones hem treballat per unir-nos amb entitats per a treballar un problema que tenim al carrer, que des de les administracions no es fa el treball necessari per erradicar, que és el sensellarisme i la pobresa. La declaració no és només un manifest, sinó un compromís amb 9 punts d'actuació immediata. Es tradueix en coses concretes com pot ser la necessitat de tenir un menjador social, que les persones puguin garantir un àpat calent cada dia, de tenir un alberg per a emergències de les persones que es queden al carrer. Coses tan bàsiques com això. El darrer recompte van trobar, si no m'equivoco malament, 144 persones que estaven viure al carrer. Llavors són persones que no s'està treballant en complir els seus drets. Un tret d'inici per sumar forces i exigir la complicitat de les administracions en la defensa dels drets humans. El que fem avui és un tret d'inici, no?, perquè se sumi moltes més entitats per un objectiu comú. Que Badalona es converteixi en la capital dels valors pels drets humans, de la defensa dels valors de justícia i d'igualtat. Sense la complicitat de l'administració serà molt difícil i esperem que s'hi posin, no?